Més històries. Els globus són una de les coses que més agraden als xiquets i també als no tan xiquets. Els presentem Rubén. Als seus 30 i tants s'ha convertit en un autèntic fan dels globus. Inflant i inflant fa qualsevol figura. Té molt d'èxit entre els menuts i els més crescudets. Mariam l'ha conegut. Aquí te estoy acabando de hacer un perrito. Cuestión de minutos, en un minutito y medio tienes un perrito diferente. ¡Qué bonito! Globoflexia creativa. Sí, globoflexia creativa. Es algo diferente a lo que estamos acostumbrados a ver. Son globos más grandes. Aquí se puede hacer lo que imagines, puedes hacer con globos. Pop esponja, unas flores, unos globos con helio para un cumpleaños, flores grandes para ambientar fiestas de cumpleaños para chiquillos, para no tan chiquillos. ¿Y com este es así? Por ejemplo, aquí tenemos los novios, que para bodas pues los van pidiendo. Aquestes figures són molt elaborades. Quant te pot costar fer-les? Pues los dos novios sobre 1 hora y cuarto, 1 hora y media. Treballant amb els globus. Sí. I quants globus porta, per exemple, la nòvia? La falda de la novia son 20 globos, más luego el cuerpo, los brazos, la cabeza. La imaginació de Rubén no té límits. És capaç de fer qualsevol figura amb globus. El teu cap imagina ja figures en aquestes formes, en els globus? Pues llega un momento en que tanto pensar con globos acabas mirando las cosas y diciendo, ¿esto cómo lo podría hacer? Cuando te das cuenta que va saliendo, que lo vas consiguiendo, pues es bastante gratificante. Veis que tens els globus perfectament classificats. Sí, es algo primordial, porque para ser eficaz es necesario tener todos bien ordenaditos. Más gordos, más finos, los normales que estamos acostumbrados a ver. Hay también diferentes formas, que son redondos, forma de corazón. T'has fet un autèntic expert en globus, perquè jo m'imagino que quants inflaràs al dia? Cuando tengo que hacer faenas, muchos. He inflado muchos globos. Els pulmons els tens bé? O jo veig que t'ajudes en la maquineta. Sí, es necesario usar infladores, porque inflar tanto globo al final acaba sin aliento. I a tu com se te va ocórrer fer totes aquestes coses amb els globus? Yo empecé con los globos a raíz de estudiar un ciclo de formación de grado superior, de animación sociocultural. Y a raíz de ahí, pues, mirando por internet y mirando libros y yendo a cursos, pues vas aprendiendo y vas haciendo. I amb tant de gir de moviment amb el globus, a mi me fa por que se t'esclate. Es un riesgo. El que trabaja con globos es lo que tiene. Siempre acaban... Però no se le desfaria la figura? En este caso, esperemos que no. Ahora lo veremos a ver. O sigui, que també té el seu risc, este treball. Veus? No se deshincha. Y aquí tenemos una flor. Que bonica. La globoflexia sembla fàcil, però no ho és. Per adonar-se només cal provar. En el medio de la S, aprietas. Ara sí, a la segona va la vençuda. Ja tenim 2 espases. I és que no és tan fàcil com sembla, però amb un poc de paciència i pràctica tot és possible. Miren, si no, estos centres que poden regalar al seu amat per Sant Valentí. Que no els he fet jo. Això és obra de Rubén.